mossèn David Abadies és nomenat bisbe auxiliar de Barcelona. Aquest migdia ha estat nomenat pel Papa Francesc. És un moment important, personal, també dels temps que vivim, i per tant els hem d'acollir doncs, amb sentit comú, vol dir també doncs, això, amb aquest temor reverencial, però sempre positiu, eh? No és un temor de por, més aviat de respecte, però molta pau, o sigui, en el fons tot això ha viscut amb molta pau. O sigui, no poso la confiança tant en mi com en el Senyor, per tant, passi el que passi, anirà bé. El bisbe electe de Barcelona va rebre l'ordenació sacerdotal el 13 de desembre de 1998. El ministeri sacerdotal l'ha desenvolupat al bisbat de Terrassa i en l'actualitat és arxiprés de Mollet del Vallès. A més, ha estat degà de la Facultat Antoni Gaudí d'Història, Arqueologia i Arts Cristianes des de l'any 2016 fins al 2022. D'alguna manera, Barcelona sempre ha sigut i ha estat vinculat, no?, a la meva història personal des de la vocació com a capellà ordenat, i ara doncs toca donar un pas més i toca doncs continuar servint, en el fons no és altra cosa, i continuar estant al servei del poble de Déu i també doncs col·laborant i acollint doncs tot el que des d'aquest equip episcopal doncs també puguem sumar en tot. El proper 25 de març rebrà l'ordenació episcopal a la Sagrada Família, convertint-se així en el nou bisbe auxiliar de Barcelona.